I ahir a Felanitx celebraren la festa de Sant Agustí, una festivitat que va tenir un final agredolç per mort dels incidents que varen ocórrer al moment en què les autoritats polítiques passaven per davall el pal·li de la penya del Coso, la sortida de la missa. En un comunicat, els organitzadors condemnen aquests actes violents. La sortida de les autoritats de l'ofici de Sant Agustí, quan passen per davall del pal·li després dels cavallets, és un dels moments més esperats de les festes de Felanitx. Però ahir la situació va ser molt tensa en sortir el balde, el conseller d'Agricultura i la presidenta del Consell de Mallorca. La policia local va haver d'utilitzar esprais lacrimògens per obrir pas als polítics, entre els crits i les empentes d'un grup d'assistents. Avui no és dia faner al poble i els carrers són buits. Només les màquines de neteja fan feina. Això sí, la poca gent que hi ha pel poble no xerra d'altra cosa. Aquest bocinet d'aquí ja tothom va començar a butxear-los, fora, lladre... Tothom, menys una lata que va ser que va aplaudir en el balde, que la van haver de retirar perquè se tiraven contra ella. Gente que no tiene cultura, que no tiene educación. Tenemos un pueblo muerto, que es una lástima, con lo bonito que es la fiesta esta nuestra, ¿eh? Es una lástima. Cada persona es libre de hacer lo que quiera, pero lo encuentro feo, porque ese señor hizo lo que pudo. L'equip de govern ha condemnat l'actitud dels que increparen els polítics fins a utilitzar la violència i creuen que els responsables són de fora poble. Per això han anunciat que, en vista l'any que ve, s'hauran de prendre mesures per evitar incidents. El balde demà es reunirà amb els caps de la policia per estudiar el que va succeir. Des de l'oposició es critica l'actuació de la policia local i es reclama una investigació. Demanen número i placa de la gent que van participar. Sabeu bé en documents i en fotos que tiren flit de manera indiscriminada. La penya El Coso, organitzadora de la festa, s'ha volgut desmarcar dels actes violents per mitjà d'un comunicat on condemnen el comportament dels qui els protagonitzaren. I el portaveu del govern balear, Rafael Bosch, també ha rebutjat enèrgicament els incidents d'ahir a les festes de Felanitx. Ha assegurat que en democràcia la llibertat d'expressió ha d'estar garantida, però el que no es pot tolerar és l'utilització de la violència. Quan ja s'intervé d'aquesta manera, que recueixen tots els mitjans avui, és que no fa falta posar-hi qualificatius. És a dir, el nostre rebuig de salut en aquestes actuacions, en qualsevol casos, vandàliques, és a dir, que quasi posaren en perill la seguretat de les persones per produir-los lesions, per la qual cosa volen manifestar el nostre rebuig més ferma.